El Consell Internacional dels Museus defineix museu com una institució sense ànim de lucre, permanent, al servei de la societat, que investiga, col·lecciona, conserva, interpreta i exhibeix el patrimoni material i immaterial. I afegeix, oberts al públic, accessibles i inclusius, els museus fomenten la diversitat i la sostenibilitat. Amb la participació de les comunitats, els museus operen i comuniquen ètica i professionalment, oferint experiències variades per a l'educació, el gaudi, la reflexió i l'intercanvi de coneixements. I per què vos deim tot això? Perquè allò que commemoram avui té molt a veure amb aquesta definició, amb l'essència del que és i per què serveix un museu. Això ho han de d'un museu? Això és una peça de museu. De tot això n'haurien de fer un museu. Dins aquestes expressions populars s'inclou la consciència clara de la raó de ser dels museus. Necessitam un espai que expliqui qui som, quin és el nostre origen, però també que faci perdurable la memòria de qui som, que ens identifiqui com a societat i ens arreli en el paisatge que ens envolta. Només així podrem mostrar la nostra manera de ser i viure, tant mirant cap al passat, com fixant el present per als que ens succeiran. D'igual manera que cada família conserva la fotografia d'uns besavis, una planxa de ferro i caliu o una màquina de fer fideus. Ben igual que guardar en àlbums les fotografies dels aniversaris, o una camiseta de quan varen pujar a segona B, o la primera nòmina, un plat, una joia. Allò que dona significat a la construcció de la nostra família, a l'entorn més íntim. Com a col·lectiu, com a grup humà del qual ens sentim part, com a comunitat, també tenim objectes, edificis, eines, el que sigui, que expliquen com hem arribat avui aquí. Aquests elements expliquen i simbolitzen molt més del que físicament són o som capaços d'entendre. A través d'ells construïm les històries del passat amb unes ulleres de futur. Per això és útil i necessari, imprescindible, per una comunitat que vulgui ser digna d'aquest nom, comptar amb un museu, per investigar, col·leccionar, conservar, interpretar, exhibir i difondre el patrimoni que hem anat creant d'ençà que vam posar un peu damunt d'aquesta terra. I per això és important el dia d'avui, per la xifra rodona, 100 anys, un segle. Si les pensam acumulats damunt una persona fan goig, però tenen una connotació d'arribar al final i ens preocupa la salut. Quan a una persona centenària li felicites és que molts anys, padrí i padrina, diuen molts no, basta que siguin en salut. I aquesta és la segona alegria d'avui. El Museu de Manacor arriba al seu centenari,
però hi arriba en un dels seus moments més saludables, ple d'energia, amb projectes per realitzar i amb una colla d'amics que l'envolten i li dona suport com mai havia tingut. Si ens acompanyeu, revisarem avui la història d'aquesta institució i ho farem posant a prova la definició del Consell Internacional de Museus, per comprovar com darrere aquesta porta es compleixen els requisits per certificar que la salut del nostre museu centenari és bona, que cor, pulmons, cames i cap funcionen a la perfecció i són garantia de 100 anys més. Garantia que el futur té 100 anys de fonaments. Això celebram el dia d'avui. Tal vegada sembli excessiu, grandiloqüent, místic, però els 100 anys del Museu de Manacor són la garantia de la nostra vida perdurable. Moltes gràcies per ser aquí. Benvinguts. Benvingut, Albert. Gràcies. Bé, no seríem avui aquí si no hagués estat per aquest senyor. Qui és aquest senyor? Sembla un capellà. Bon vespre, efectivament, és un capellà. Nomia Joan Aguiló Pinya, era manacorí, va viure entre 1860 i 1924, va ser ordenat sacerdot el 1886 i va exercir una activitat sacerdotal molt viva, perquè va ser rector de l'Església del Sagrat Cor de Jesús de Fartàrich, va ser encarregat de les capelles de l'hospital i del cementeri, i els darrers anys de vida també va ser vicari de la parròquia. Els seus contemporanis el destacaven com un gran predicador i, a més, va ser el fundador i el primer director de Sora Santa. A la majoria de fotografies que tenim d'ell, aquí no se veu molt bé, però té un aspecte més aviat delicat i malaltís. Però això no li va impedir dedicar tot el temps lliure que li permetia aquesta activitat pastoral que vos he explicat per estudiar allò que més li agradava, que era la cultura en general, la literatura i sobretot l'arqueologia. Va ser professor de castellà, va ser professor de llatí, va ser un assidu col·laborador a la premsa catòlica del seu temps, diaris com l'Àncora, la Gaceta de Mallorca, i fins i tot un dels cofundadors de l'Aurora, aquell diari tan emblemàtic que va tenir Manacor a principi del segle XX. I sempre va utilitzar, pràcticament sempre, la llengua catalana, la seva llengua materna. Molt bé, gràcies, Albert. Albert Carvajal, com sabeu, és historiador i ens ajudarà a entendre l'origen, l'arrel de la nostra història. Albert, què hi ha dins aquesta xatxa? Destapa-la. Sí? Em sent com un arqueòleg a punt de destapar un jaciment. Ho sentiu? La història que mos crida. A veure... Vaja, això és un fragment de mosaic de Sant Paretó, com tothom sap, són les peces més emblemàtiques d'aquesta basílica paleocristiana. I això ens permet també, en certa manera, recordar una vegada més don Joan Aguiló, perquè ell, des de ben jove, sempre se va sentir molt atret per totes aquelles peces dels temps dels moros que en deien que els pagesos i conredors de la contrada trobaven a desiara. Ell de molt jove se va formar amb els germans Amé, amb en Miquel i amb en Joan Amé, Correu, que també eren arqueòlegs, i cap a l'any 1901 ja disposava de suficient peces com per formar una petita col·lecció a casa seva. Però, de tota manera, el moment més destacat va ser precisament a partir del descobriment de la Basílica de Sant Paretó. Una basílica que ell va estudiar, que ell va analitzar i, evidentment, a la qual li varen donar un paper molt important precisament els mosaics. Molt bé. Moltes gràcies, Albert. Gràcies a Moltes vosaltres. gràcies. Moltes gràcies. Dues són les tasques principals a les que he dedicat el conjunt de la meva vida.
A servir Nostre Senyor també, com és sabut, predicant evangèlicament la seva paraula i a recollir totes les petjades de la seva presència durant segles entre nosaltres. És per això que quan m'arribi l'hora de reunir-me amb ell, disposaré les meves darreres voluntats que totes les peces i materials que fruit d'anys de treball i recerca he anat salvant de l'oblit i la pèrdua, siguin conservades, exposades i dignificades de manera conjunta i unida, sense que una sola peça se'n pugui separar, perdre, vendre ni bescanviar, i que aquest conjunt patrimonial sigui propietat de tot el poble de Manacor, i que aquí hi reposi per sempre, sense traspassar cap creu de terme ni dispersar-se cap altre lloc que no sigui allà on es va concebre i originar, per tal que de manera perdurable el poble de Manacor pugui conèixer i venerar el seu origen, la joia dels seus avantpassats i la seva cristiana i santa causa, i així ho puguin transmetre a les generacions a venir pels segles dels segles. La creació del museu s'emmarca dins un període d'intensa activitat administrativa dedicada a l'urbanisme i a la dignificació de l'espai públic per generar una visió moderna de la ciutat. Es controlen les obres particulars i les reformes de façanes per mantenir l'ordre i l'estètica urbana. Es fan inversions importants en el mobiliari urbà i la il·luminació, fanals, bancs, jardins. Es reordena el nom de diversos carrers de la ciutat, que reflecteixen la voluntat d'organitzar i formalitzar el teixit urbà. La inauguració del museu, dia 6 de juny de 1926, va ser la fita principal d'una política municipal que començava a entendre el patrimoni històric, la Torre de ses Puntes i la col·lecció Aguiló, com un actiu públic que calia protegir, restaurar i exhibir en un entorn urbà que també s'estava modernitzant. Manacor, 1926. Benvingut a la modernitat. Correo de Mallorca, diario católico. Lunes 7 de junio de 1926. A portada y en 5 columnas. Sí. En Manacor. Inauguración del Museo Arqueológico Municipal en la Torre de ses Puntes. Manacor nos ha ofrecido un inimitable ejemplo de cultura y de amor a lo nuestro en la principal de los actos que se celebraron ayer en aquella importante población. Oportunamente ya aplaudimos al Ayuntamiento de Manacor al acordar la doble adquisición de la medieval Torre de ses Puntes y del valioso museo que pacientemente logró formar el benemérito sacerdote reverendo don Joan Aguiló. ¡Que santa gloria haya! Ha sido un verdadero acierto la instalación de este museo en mentado edificio, tan merecedor de ser conservado celosamente. El continente es digno del contenido y viceversa. Seguidamente, durante este cordial acto, así en Manacor podrá ofrecer a sus visitantes un admirable conjunto de alto valor histórico. En la inauguración del nuevo Museo Arqueológico Municipal fue ensalzada fervorosamente la memoria del reverendo don Joan Aguiló. Bien se merecía este cordial homenaje a aquel ejemplar sacerdote que nos ha legado tan estimable monumento de la historia del cristianismo en Mallorca durante las primeras centurias. A las 5 de la tarde, poco más o menos, llegaba a Manacor en auto. ¿En auto? El gobernador civil, señor Llosas, acompañado del delegado gubernamentivo, señor Parpal, y de uno de sus hijos, Badu Soldat. Conciliació familiar. Habían salido a recibirles en auto. En auto, es que en auto. A unos 2 kilómetros de la población, A Solivar, de tota sa vida. el alcalde señor Oliver, el primer teniente de alcalde don Juan Cervera y el diputado provincial don Montserrat Trullols. A la entrada de la población le aguardaban las demás autoridades, el ayuntamiento con su bandera y los maceros y numeroso gentío. Después de los saludos de rúbrica, se organizó la comitiva dirigiéndose al vastísimo templo parroquial, donde tomaron asiento en puestos de preferencia las autoridades y demás personalidades. Seguidamente se cantó el solemne Te Deum, es de Tortell. Es lo que canta Joan Spitz. Te Deum. Entonando el respetable párroco don Rafael Rubí en acción de gracias por la sumisión de Abdelkrim.
Terminado el Te Deum, el gobernador y los presentes pasaron a adorar la devota imagen del San Cristo, visitando la sacristía y la espaciosa sala capitular, elogiándolas, hasta el portal del templo, despidiéndose afectuosamente. Desde la iglesia se encaminó la comitiva a la plaza de Abastos, donde había de ser iniciado el derribo de unas cuantas casas que han de ser demolidas para el necesario ensanche de aquel sitio. Al fondo de dicha plaza se habían colocado varias sillas para las autoridades, bajo un retrato de Su Majestad el Rey. En el sillón presidencial se sentó el señor gobernador. El señor alcalde pronunció un breve discurso. Recordó que la plaza que iba a ser ensanchada fue testigo de alborotos populares de desagradable memoria. A continuación, el señor gobernador usó de la palabra. Así como la parroquia es el amparo de la fe del cristiano, el municipio es la casa de los ciudadanos. Agradeció que se le hubiese invitado a los actos que se estaban celebrando. Dijo que deseaba gobernarnos cariñosamente y que espera que tal cariño sea correspondido cordialmente. Así podremos hacer obra ciudadana. Terminó dando un ¡Viva el Rey!, que fue contestado por los concurrentes. ¡Viva! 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 Seguidamente, la comitiva se dirigió a la Torre de sus Puntes, en cuyas inmediaciones se había levantado un arco con esta inscripción: el ayuntamiento al gobernador. En las almenas del antiguo edificio ondeaban sendas banderas. Una vez la concurrencia en la vetusta casa, el deán de nuestra catedral, don Antonio María Alcover, hijo de Manacor, procedió con el ritual de costumbre a la bendición del museo que allí se acababa de establecer. Después de una tribuna instalada al exterior del edificio y ante numeroso público, se celebró la solemnidad inaugural. El alcalde, señor Oliver, pronunció breve discurso. El Ayuntamiento de Manacor, dando una prueba de cultura, acordó adquirir al museo que hoy inauguramos, juntamente con la histórica casa en la que lo hemos instalado. De la importancia de este museo os hablará persona tan competente como el presidente de la Comisión Provincial de Monumentos. Yo solo os diré que la calidad de los asistentes indica la importancia del acto que celebramos. Seguidamente, el muy ilustrísimo señor Antoni María Alcover dirigió en mallorquín la palabra al público. Ara rezarem un Pare Nostre per don Joan Aguiló. Un Pare Nostre va xerrar en mallorquí y en cristiano. Y con vítores a Manacor y al gobernador se dio por terminado el acto. Todos calurosamente aplaudidos. Terminada la fiesta, amenizada por una banda de música. Y se sirvió un refresco a los concurrentes. A eso de las 11, el señor gobernador y sus acompañantes regresaron a Palma, siendo despedidos cariñosamente. Un gentío inmenso paseó durante la noche por la alameda de la Torre de sus Puntes. Una banda de música tocó un buen número de piezas junto a dicho edificio. El museo fue visitadísimo por el público. Començava així la vida d'aquest centre, amb la col·lecció de mossèn Aguiló i la inauguració, avui fa exactament 100 anys, de la Torre de ses Puntes, comprada expressament per aquesta finalitat. Mossèn Aguiló, que havia mort el 1924, no va veure la seva col·lecció exposada, però segur que hauria estat molt feliç de veure la magnífica sala que Francisca Torres, historiadora i arqueòloga, directora del museu des del 95 fins al 2001, va dissenyar per als materials de Sant Paretó, amb el mosaic de Valèria com a peça principal i més rellevant. A Manacor, a diferència d'altres llocs, els directors del museu sempre han combinat la seva tasca de directors amb la de tècnics de patrimoni. En les hores que podies destinar al museu, quina va ser la teva tasca principal durant la teva direcció, Xisteu? Hola, bon vespre. Pues la meva tasca principal va ser ordenar i informatitzar totes les fitxes que en Pep Merino havia elaborat del fons del Museu Antic.
Molt bé. I sabem més o menys quantes peces té aquest catàleg? Els catàlegs són avui en dia 9.200 entrades i dels quals devers un 5% correspon a la col·lecció de mossèn Aguiló. Clar, la col·lecció de mossèn Aguiló és tota a Sant Paretó? No, que va. Mossèn Aguiló era un gran col·leccionista i tenia peces de diverses èpoques, prehistòriques, medievals, i també molta gent li duia les peces que anava trobant pel camp o per casa seva. D'acord. Llavors, què és de lo que estàs més contenta durant tota la teva etapa a la direcció del museu? Pues d'haver intentat donar a conèixer la torre i el museu. Vàrem arreglar la sínia als seus voltants i també se va obrir la torre a moltes activitats juntament en col·laboració amb altres entitats i altres departaments i per exemple, va ser el moment que es van iniciar aquí a fer nombroses noces i tota aquesta feina no s'hagués pogut fer sense l'ajuda de Mateu Perelló, que en aquell moment oficialment era jardiner de la torre, però realment feia de tot aquí a la torre, d'obrir per arreglar i donar una mà allà on feia falta. Que bé, moltes gràcies, Xistia. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. La Torre de les Puntes va ser la primera seu del museu, però el 1931 la República considerava que aquell museu era una exaltació de propaganda cristiana i, per evitar la seva destrucció, va ser traslladat en el primer pis del claustre. Els primers encarregats del museu varen ser els secretaris municipals de l'Ajuntament, però el primer director conegut que més anys ocupà aquesta responsabilitat va ser Alfonso Puerto. Nuestros mozos que a la cita no quieren venir, cuando nunca este sitio faltaron y se desvelaron por estar aquí. Si es que me engaña el ingrato y celosa me quiere poner, no me llevo por él un mal rato, ni le lloro, ni le imploro, ni me importa perder su querer. Ja som aquí, ja he arribat, tot carregat de plata i or. Si l'Amèrica és bona, millor és Manacor. I és ben cert que m'he privat, perquè el treball mos fa minvar. I passant gana, no hi ha modo d'engreixar. No, perdoneu, això és una foto d'en Tito Puerto, cosí d'en Alfonso. Així tots els Puertos són família. Sí, en Tito era cantant, la música era adequada, però va ser en Alfonso Puerto qui dirigia el museu. Aquest. Eco, entre 1950 i 1970. Exacte. Eco.
I aquí fa una visita a les autoritats municipals. Ah, molt bé, i de la presència de les dones ja en xerrarem un altre dia, eh? L'Ajuntament va comprar un local on hi havia hagut una escola i establir la nova seu del Museu Arqueológico Municipal. El lloc era ideal per la proximitat a l'església gran i a les 3 primeres botilles de perles. Turistes, modernitat, visites... Los turistas que vengan aquí en lo sucesivo no solo podrán admirar las maravillas que la gota de agua ha obrado en vuestras grutas. El nuevo museo constituirá un nuevo atractivo para los turistas. Paisajes lindos tiene Mallorca y lindas playas para escuchar a los acordes de mi guitarra, canciones dignas de recordar. Izquierda, izquierda, derecha, derecha, adelante y atrás. 1, 2, 3. Búscate una chica, yeah, yeah, que tenga mucho ritmo y que cante en inglés, que lleve el pelo alborotado y las medias de color. Una chica, yeah, yeah, una chica, yeah, yeah, que te comprenda como yo. Sí, el boom turístic era una oportunitat per posar en valor el museu, però si una cosa destaca de la direcció d'Alfonso Puerto és la seva part didàctica. S'acosta a les escoles, popularitza el museu entre els escolars en concursos de redacció i dibuix. Fa inventari i revisa a fons l'arxiu del museu. L'obri a la ciutadania i cerca visitants il·lustres. Mireu quin llibre de visites ens va deixar. I d'entre totes les firmes, en record d'aquesta magnífica visita al museu, Joan Miró. Ben aviat parlarem de les peces més emblemàtiques exhibides, però quan passegeu per Manacor, recordeu que Puerto, a un ajuntament amb poquíssims treballadors, també era l'encarregat de posar el nom als carrers. Carrer Valèria, carrer de Bas, carrer de Cunium, de Soleiam, de Son Parató, carrer de l'Hospitalet i carrer mossèn Joan Aguiló. Molt bé. Alfonso Puerto i Xisca Torres, i entre diferents etapes de manca de direcció, del 91 al 95 és Pep Merino, el director. En quin museu te trobares l'any 91, Pep? Hola, bon vespre. Moltes gràcies per haver-me convidat. Realment era una càpsula en els temps, perquè havia estat tancat molt d'anys i realment era un magatzem que s'havia muntat amb uns criteris d'un moment determinat i després de tant d'anys d'estar tancat se va convertir en un museu d'un museu d'alguna manera. La gent que entrava quedava fascinada per la mateixa disposició perquè era totalment anacrònic. Però, com s'ha dit abans, hi havia el bon fer d'en Alfonso Puerto que en anys difícils va intentar recuperar algunes peces i restaurar-les i donar-los una presentació bastant correcta en aquell moment. Sí. Molt bé. I bé, això se va recuperar perquè semblava que no interessava massa, idò, quan era...
Sí, va haver uns anys que hi va haver una espècie de buit i sembla que hi havia altres prioritats. Però a la vegada sempre dins el poble hi havia una empenta de la gent, de la cultura, per posar en marxa el museu i realment va ser el moment en què se va comprar la torre, se va posar en marxa la seva restauració, se va fer un taller escola per poder recuperar l'obra antiga, que realment aquesta casa, de la manera que se va arreglar, va ser una de les primeres. Ara avui en dia sabem més de restauració, però en aquella època va ser com una mena de model, la torre dels energistes, així com se va anar restaurant, se va fer una feina arqueològica i d'investigació molt important. Va muntar un taller escola, hem de recordar les figures d'en Guillem i de Neus, els arquitectes que varen dur a terme l'obra, la direcció de l'obra, i també hi havia un ajuntament encapçalat per Jaume Llull i per Sebastià Riera, que hi posaren moltes ganes i varen tenir un paper molt important perquè el museu tirés endavant, recollint un poc el sentit de la gent de Manacor que sempre havia volgut el museu i a pesar d'alguns personatges funestos que hi havia dins el món cultural de Manacor, però en el fons sempre hi havia hagut unes ganes molt grosses que el museu anés endavant. Tenim aquesta fotografia d'aquí, que ja és una icona d'aquest museu. I què diries que és el més significatiu d'aquesta època? Va ser, sens dubte, el trasllat de les peces del museu aquí, que és el cas que te trobes quan te mudes de casa, que hi ha molts trastos, més lloc o més coses de les que te pensaves, moltes catxes, i aquí hi havia peces molt grosses, que va ser un repte treure-les, sobretot els mosaics, treure els mosaics de la casa de l'església, per dur-los aquí va ser un repte bastant gros. Super. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies per haver vengut. ¿Qué caray? Si voy ahora y te digo, quiero salir contigo, que cada cual es como es, pero a mí me gusta salir contigo, que no soy cínico, he decidido dejar el resto ahí, decirte que estoy loco por ti, que caray. Tot comença al vespre, quan se pon el sol, te poses un vaquers, agafes un dopers, li dius a ta mare, a on és el vell, te diu que no te'n vagis sense ho sàpiga ell, i en dissabte, i de nou és dissabte. Fins ara hem parlat del museu com un lloc que custodia, interpreta i explica la història. Però tot això no seria possible sense una tasca anterior. La feina que fan els arqueòlegs i investigadors que fan recerca activa sobre el terreny i que són els que proveeixen d'informació, de material i de saviesa al fons d'un museu és imprescindible. Però qui són? Com fan feina? Perquè sempre que surten al diari estan dins un clot amb un capell. Avui, aquí, els posarem a prova. Que entrin els nostres participants.
Exacte, podeu agafar el micro. I ara vos farem unes preguntetes. Imagineu-vos que això és un concurs de tele. Sí? A veure si entre tots les mos podeu respondre. Sí? Molt bé. Per 25 pessetes, quins jaciments arqueològics gestiona el Museu de Manacor? La Carrotxa. L'Hospitalet Vell. La ferradura. Sant Parador. La ferradura. De Porto Cristo, les llumetes, no? La Torre del Palau. Segona pregunta. A la sala de la prehistòria hi ha restes d'un animal. Quin animal és? El Miotragus. El Miotragus, correcte, no? Molt bé. Correctíssim. A Manacor n'hi havia de Miotragus? Sí que n'hi havia. El Miotragus era una cabreta molt peculiar i sabem que li agradava molt refugiar-se dins les coves. I si una cosa té Manacor són coves. Llavors, dins moltes d'elles s'han trobat fòssils de Miotragus. I, per exemple, l'exemplar que tenim aquí en el museu se va muntar amb fòssils de la cova del Moro de Calafalcó. Molt bé. I trobam ossos de Miotragus en els jaciments d'aquí, de Manacor? No, ja no el trobam perquè sembla que el Miotragus se va extingir molt aviat quan van arribar els primers humans a les Balears, fa un poc més de 4.000 anys, i a les excavacions que fèiem en el jaciment de Manacor, els ossos que trobam bàsicament són d'animals domèstics. D'acord, i els ossos que trobam en els jaciments, què mos conten dels animals? El primer que menjava la gent que vivia en aquests poblats, evidentment, però també ens donen informació sobre l'organització d'aquests grups humans i les seves tasques quotidianes, perquè hem de tenir en compte que les societats que investigam amb aquestes excavacions són bàsicament pageses. Molt bé. Moltes gràcies, Damià. Seguim. Molt bé. Arqueòlegs, seguim posant-vos a prova. Quin és el déu romà més venerat a la sala dedicada a l'època romana? Baco. El déu? Bacus. Perdó, no t'havia sentit. Molt bé, el déu Bacus. Mos pots contar qualque coseta del déu Bacus? Bé, és un símbol. La producció de vi va arribar amb els romans. Aquest bust presideix la sala romana perquè simbolitza aquesta arribada del cultiu del vi. El vi ja se coneixia abans, però aquesta arribada de tota la cultura del vi. Una cultura que encara avui en dia és present a la nostra terra, una terra que produeix vi de fa més de 2.000 anys, coses que nosaltres trobam tan antilles en els jaciments, donen un significat i unes arrels a una indústria fins i tot i a una cultura que encara perviu. Exacte. Molt bé, Toni Puig, doctor en història antiga. I quin seria el significat de trobar una peça com aquesta en el nostre entorn tan a prop aquí de Manacor? Bé, això que deia que aquestes arrels que se vinculen tan fortament amb la nostra cultura d'avui en dia i ens posen de manifest la utilitat i la necessitat de conservar aquest patrimoni que ens dona aquestes pistes, que ens donen aquests coneixements. I com ho feis per donar a conèixer tota aquesta informació que generau, tot això que descobriu? Bé, és molt important que allò que els doblers públics majoritàriament inverteixen en la nostra recerca torni en el públic. I en aquest sentit el Museu de Manacor va ser involucrat ara fa 20 anys o més de 20 anys, les primeres reunions que encara se celebren cada 2 anys de científiques, d'arqueòlegs, per precisament donar a conèixer això. Però també coorganitza les jornades d'estudis locals, que també serveixen molt perquè aquest públic que avui és aquí, que segueix la nostra feina i segueix el museu, tingui aquest accés als coneixements que generam. Molt bé, moltes gràcies. Següent pregunta. Atenció, arqueòlegs. L'any passat es va recuperar el xerrellament d'un vaixell romà just a devora el martell de Porto Cristo. Per conservar aquestes restes que se treuen de la mà, s'han de deixar aixullar en el sol perquè no estiguin banyades. Correcte o fals? No s'han de deixar aixullar en el sol. Tot el que surt del fons submarí, el que s'ha de fer de salar, tot tipus de material. Se desala a poc, primer amb aigua dolça, després se van fent banys d'aigua destil·lada fins a eliminar les sals completament. I llavors s'ha d'aixullar de forma paulatina i de forma controlada. Molt bé, aquí tenim Margalida Monà i Bernat Burjaia, llicenciats en Belles Arts i en Història, especialitzats en restauració arqueològica. És igual restaurar un mosaic a un talaiot?
No, a veure, és una qüestió de dimensions també, no? Per una banda, tens el mosaic que s'ha fet amb teseles molt petitones i evidentment és una feina més minuciosa, i per altra banda tens un talaiot que se restaura a vegades amb molta ajuda, inclús amb grues, perquè estàs xerrant d'ortostats. Però per altra banda també tens la part del mosaic, que és una part artística i que sempre requereix molta atenció en aquesta part més artística també. Tu, Bernat, ets més de puzzle o de mosaic? A mi m'agraden més els puzzles, sobretot aquestes peces ceràmiques que tenim a trossets aquí amb infinitat de bosses i trossets i uers, i doncs ens agrada molt, m'agrada molt a mi la part de puzzles, perquè és que a més també és com si fos un puzzle de moltes peces on hi falten parts i a sobre en tens moltes a la vegada, no? I has d'anar destriant quins són de cada una i sempre és molt entretengut. Ara que parlaves de les dimensions, quin és el mosaic més gran que has restaurat o reproduït? Bueno, el mosaic de na Valèria. Jo crec que sí, Fa 2 anys varen fer una rèplica que avui en dia se troba a Sant Paretó. Molt bé. Crec que teníem una imatge... Uau! Se pot, Bernat. A veure, i una altra pregunta així més en confidència. Desenterrar un sarcòfag d'un faraó dins una piràmide a Egipte és igual que obrir una necròpolis a Eivissa o a Mallorca? És igualment emocionant. Ja m'ho semblava a mi. Continuem. Continuem. Següent pregunta, atents. On és el poblet de Cala Morell? A Ciutadella. A Ciutadella. Ciutadella, però i Ciutadella que hi té a veure amb el nostre museu? Perquè el Museu de Manacor i l'Associació d'Amics del Museu de Manacor participen en aquestes excavacions que s'hi fan des de l'any 2011. Ah, d'acord. Allà, com aquest projecte Manacor-Menorca, entenc, eh? Molt bé. Moltes gràcies. Última pregunta de doble puntuació. Qui l'endivini passa a la final. Quin nom rebia el districte de Manacor en època islàmica i que va donar lloc al nom del nostre poble? Mancur. Correcte! Mancur! Efectivament, Mancur. Següent pregunta. Quina és la peça més destacada de la sala islàmica? Jo crec que és la làpida d'en Suleiman, que presideix aquesta sala i que va sortir quan varen fer precisament l'Iglesi Gran, quan varen demolir l'Iglesi Gòtica, que va sortir segurament les restes del que era la mesquita i va sortir aquesta làpida. Molt bé, i següent pregunta per 25 pessetes més. Quines són les peces que més vos agraden del nostre museu? Ràpid, ja. Jo la tintinàbula. És que m'afeu. Les llumetes d'esports. Els punxons d'os. Els taconells. Els balears. Les àmfores. Les eines de ferro de la cova dels macatalls. El punyalet. I les monedetes de bronze i d'or també. Les dones de pasta de vidre. L'esquelet de Miotragus. No, l'esquelet també. El grafit de dalt. Sí. Bueno, i potser... Hi ha cap de ceràmica guapa, també. Alguna ceramiqueta... Els braçalets aquells de... Ja està, tens! Molt bé! Gràcies, Arqueole. Moltíssimes gràcies per haver participat. Gràcies. Molt bé. Vos dèiem al començament d'avui vespre que preteníem posar a prova si el Museu de Manacor complia en la definició del Consell Internacional dels Museus. Fins aquí hem comprovat que investigació, col·lecció, conservació, interpretació i difusió del patrimoni material i immaterial estan garantides. Però... Accessibles i inclusius, els museus fomenten la diversitat i sostenibilitat. Maria José, podem dir que estem al dia amb aquests ítems? Hola, bona nit a tots i a totes, molt d'anys, i sí que podem dir que dins d'aquest museu complim la normativa d'accessibilitat i, de fet, són referent no només a la illa, jo diria que l'Estat, perquè tenim un plan d'accessibilitat que vàrem redactar el 2018
que se va a aprovar per plenari l'Ajuntament de Manacor i que crea el futur perquè el museu sigui sent accessible a tothom, a totes les persones. D'acord, ens en podries fer un petit resum d'aquest pla? Per què és important tenir un pla com aquest, un museu? És important tenir un pla perquè tenim accions recollides en aquest pla, perquè tenim recursos destinats a aquestes activitats i aquestes accions. Una mica també perquè vàrem fer un recull de les nostres necessitats. Vàrem venir una auditoria a veure quines coses havien de fer en primer lloc per fer el museu accessible. I jo crec que tenir un pla és tenir un objectiu i poner en la nostra mira que les accions d'accessibilitat són normatives que han de complir i és una manera d'obrir el museu. I a través d'un museu petit com és aquest, tu creus que se poden arribar a fer coses grosses? Jo crec que el Museu de Manacor no és petit. Jo crec que és molt gran, és molt, molt gran. Tenim els recursos que tenim, són un museu municipal i amb aquests recursos se poden fer moltes coses. I una prova d'elles és que si me vols acompanyar... Ves? Ui. Vine cap aquí, te deman que tanquis els ulls, però de veritat, no facis trampes. Sí, clar, d'acord. Fiques la mano de dins i ara li puc explicar què està tocant. Ostres, estic... Això... Això és el cap d'una persona que té com a fulles, té una barba. Sí, té una barba, que en Toni ha xerrat d'ell. És el nostre Bacús. És el nostre déu del museu. Pues això és una rèplica. Al museu, cada sala tenim rèpliques de les peces dels meus companys arqueòlegs i na Margarida nos ha contat les peces més representatives del museu. Dins cada sala tenim aquestes peces. Aquestes peces estan dissenyades per les persones que tenen qualsevol tipus de discapacitat visual, perquè el seu sentit de la vista està apagat, però han de mirar les coses amb les mans. I clar, quan vàrem fer aquesta feina de fer aquestes rèpliques, ens vàrem adonar que tothom volia tocar. De fet, una de les imatges del museu és ulls tancats al vidre i sempre volen traspassar en les mans aquest vidre. I jo crec que és una forma magnífica de que tothom senti un altre sentit les peces que tenim al museu. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, quedam convidats a venir al museu, a tocar i a planificar les nostres visites. Ara hauria de pujar a l'escenari, el següent. Joan Palmer? Correcte. Espera, que vam estar... La caixa. I na Meritxell. I na Meritxell, exacte. Molt bé. Diuen que visitam els museus, els nostres museus, quan mos visita gent de fora poble i volen donar a conèixer la nostra història o volen brevejar una mica. Joan, tu has rebut els visitants en el museu una bona temporadeta, no? Sí, 20 anys. Una temporada llarga. Una cinquena part de la vida del museu. Molt bé. I és més o manco aquest el perfil de visitants del museu? Sí, jo destacaria tal vegada tres del públic local, diríem manacorí o de la zona, que ve actes com aquest, peça des més, diferents activitats que feim, les exposicions que feim també, exposicions temporals. Després els turistes o inclús residents mallorquins però que no coneixen el museu, que venen a veure les sales d'exposició permanent. I després jo diria els grups concertats, tal vegada, sobretot escoles, ens han dirigit moltes de les escoles i grup de tercera edat, associacions que venien a fer visites guiades, tallers escolars sobretot. I què és allò que més els sorprèn als visitants d'aquest museu?
Bueno, el primer de tot, m'imagino aquest edifici, segle XIV, i després la disposició de les sales, tot, les peces també, la qualitat. És un museu molt interactiu, tot en general. Molt cuidadet, molt ben... Efectivament. Sí, exacte. I Meritxell, ara ets tu, la que repes visitants. Sí. Hola, bon vespre. Hola, bon vespre. On és el Museu de Manacor? Bé, el Museu de Manacor és aquí, en aquest lloc tan fantàstic, que és la Torre dels Enegistes, però va més enllà d'aquest espai. El museu també és el Molí d'en Fraret, que és la secció etnogràfica, i també jaciments arqueològics de... Bueno, ja he sentit aquí també tots els arqueòlegs, de Sant Paretó, la Garrotxa i de l'Hospitalet Vell, que estan oberts i són de lliure accés. Aquí fem moltes activitats, fem conferències, visites guiades, tallers, moltes més. I bé, si algú està interessat, doncs tan sols ha de mirar la nostra pàgina web, la pàgina web del museu, i allí surt tot el que oferim, també els horaris, que van canviant, i tots els recursos de què disposem. Molt bé, moltíssimes gràcies, Joan i Meritxell. Gràcies per ser aquí avui vespre. Moltes gràcies. Comprovat queda que complim els preceptes dels museus internacionals, oferint experiències variades per a l'educació, el gaudi, la reflexió i l'intercanvi de coneixements. Si, per favor... Perdona, jove, perdona, una coseta. Que podeu repetir aquesta definició tan xula que heu dit fa una estona? Com? Si podeu repetir la definició. Un moment. La del Consell Internacional de Museus. Sí. Era la primera... Espera. Ah, sí, aquí. Oberts al públic, accessibles i inclusius... No, ja he trobat el primer tros, espera. El Consell Internacional dels Museus defineix museu com una institució sense ànim de lucre, permanent i al servei de la societat, que investiga, col·lecciona, conserva, interpreta i exhibeix el patrimoni material i immaterial. Oberts al públic, accessibles i inclusius, els museus fomenten la diversitat i la sostenibilitat, amb la participació de les comunitats... Com dius? Amb la participació de les comunitats... Ara anem! Amb la participació... Sí, ara anem. Què és això? Això és un lip-dap d'aquell que se varen posar de mà de fa una sèrie d'anys, en el que l'Associació d'Amics del Museu varen participar. L'Associació d'Amics del Museu? Sí, l'Associació d'Amics del Museu d'Història de Manacor. Un grup de gent que estimam el museu, i que fem tot el possible per col·laborar i per ajudar en el museu. Però aquest lip-dap ja sembla que té una bona grapada d'anys. És que l'associació ja en té 22 d'anys. Ah, quadre. Sí. Molt bé. Sí. Per qui se vulgui associar, o ara pel públic en general, quines activitats organitzeu? Bé, segurament l'activitat que més coneix el públic sigui el cicle de les musses. Un cicle dedicat a les musses clàssiques, Nataliana, Melpòmene, entre d'altres, que fan que cada dijous a vespre en l'estiu tinguem tota una sèrie d'actes. Molt bé. I a banda d'això, algun dels amics presents mos voldria dir alguna de les altres activitats que tenen per aquí? Molt bé. Fantàstic. A Cartagena. A Cartagena també. I sobretot, mos aferram quan hi ha feina que fer. I si no, que vos expliquin el que fan les brigades. Xesca, expliqui-los-ho. Bueno, les brigades internacionals
Som un grup de voluntaris que vaig a Xopluc de la Magdalena, sempre tan cordial. Venim aquí al museu, xerram, berenem, ens divertim, però enmig de tot això venim a fer feina per museu. Són feines bàsicament de materials que venen de les excavacions i després nosaltres aquí netejant la ceràmica i preparant les peces per catalogar. Posam els números de l'inventari i anem netejant cada fragment i posam aquest número perquè després mirada podem queixar un als altres i ajudam allà on sigui necessari. Som una gent arromangada i que mos hi ferram, que s'ha de fer i doncs ho feim. Molt bé. És que sabeu què passa? Que aquí mai hi ha d'obres per fer coses. Avui, perquè feien 100 anys i llumets i festa i tot el que sigui. Però si no hi fos per nosaltres, moltes coses no sortirien. Què hem de fer? I d'ahir venga tothom a fer feina, tots mos hi ferram. Clar que sí, molt bé. Manacor, és que Manacor és la seva gent. Molt bé, un aplaudiment per als amics del museu. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Bé, bon vespre, ara ja me toca jo, ja anem acabant. Bé, durant aquesta setmana diferents periodistes m'han anat fent preguntes damunt el museu i una de les preguntes va ser veurem quina diferència hi havia entre el museu de 1926 i l'actual. Jo crec que tota la gent que visiteu museus podríeu contestar aquesta pregunta, perquè hi ha moltes diferències, però jo sobretot em vull xerrar de tres. La primera és que el museu que va fundar mossèn Aguiló era un museu amb una col·lecció arqueològica, que aquesta col·lecció en el llarg d'aquests 100 anys s'ha anat ampliant en col·leccions etnogràfiques, és a dir, totes les eines de fora vila, la col·lecció industrial, de maquinària industrial, de col·lecció tèxtil, també recentment, i això al final ha configurat un conjunt d'objectes que tots són de Manacor, un 80 i pico% són de Manacor, i ens xerren sobre la història del nostre passat llunyà, però també del passat recent. La segona cosa és que, com ja heu vist, a les notícies que ens han llegit d'aquest diari que conta l'inauguració de fa 100 anys, ens xerra d'un museu com era normal de tota Europa, que probablement només visitaven gent culta, burgesos de l'època, probablement hi havia poques dones i pocs nens en aquests museus, i la diferència, com ha dit la Maria José, és que en el nostre ADN de museu creiem fermament que ja que tot pagam uns impostos municipals, tothom ha de tenir accés a la cultura. Perquè la cultura, igual que la natura sana, aquí en aquest museu ho hem vist i per això és important i és una diferència molt important, que sigui oberta a tothom. I la tercera cosa, que també ha sortit una de les imatges, on hi havia Alfonso Puerto, que estava explicant a tot un grup d'homes, és que actualment jo diria que un 70% dels museus de les Illes Balears, no de Mallorca, estan dirigits per dones. I crec que això és important. Aquí passa, però també passa que les dones han entrat en els museus, no només per dirigir, sinó per participar. Ho he vist en l'associació d'amics, amb les brigades, i aquest paper de les dones, que fa 100 anys no hi era, avui en dia hi és i és molt important. Jo aquest dia pensava una mica
quin devien ser els sentiments de la gent de 1926 amb aquesta inauguració, no? Això que ens diu el diari, no? Que tot el vespre va circular gent a davant a la Torre de les Puntes. M'hauria agradat molt saber què sentia la gent, no? Tots els nins, tots els pagesos que segur que també varen entrar en aquest edifici, encara que només veien pedres, no? Penjades o dins vitrines. I per això nosaltres, a part d'enregistrar tot aquest espectacle avui vespre, han creat una càpsula d'estens. Quan entreu en el museu, quan s'acabi tot i entreu en el museu, a la recepció, veureu una caixa de fusta i de vora hi ha unes targetes que posen el nom i qui vulgui se senti a gust podeu escriure com vos sentiu avui, que celebrem els 100 anys d'aquest museu o què significa el museu per vosaltres. Durant tot l'any, avui comença l'any del centenari, durant tot l'any traurem aquesta càpsula un parell de vegades perquè la gent que faci activitats ompli aquestes butgetes i aquesta càpsula se guardarà en el magatzem amb un celler que digui que d'aquí 50 anys la directora o director d'aquest museu d'aquí 100 anys el pugui obrir i pugui saber que varen sentir tots nosaltres, que quasi segur que ja no hi serem, aquest dia, tal dia com avui. A part d'això, dir-vos que també a l'entrada tenim una urna, estem preparant l'exposició de 100 anys, que l'inaugurarem el mes de setembre, i amb aquesta exposició tindrem tot un any ple d'activitat per celebrar aquest centenari i estem demanant a tothom, igual que els arqueòlegs han dit quines eren les seves peces preferides, evidentment no s'han posat d'acord, això en arqueologia sempre passa, vos demanant que trieu la vostra peça predilecta del museu i entre les 100 peces més votades farem aquesta exposició perquè el lema d'aquest any és 100 peces, 100 mirades, perquè cada persona té una mirada diferent a damunt del museu, a damunt dels objectes, i això és molt important, donar visibilitat en aquestes mirades. Ja per acabar, estic molt contenta de veure aquest pàrquing ple i dir-vos que encara que la salut del museu és bona, seguirem reivindicant un magatzem i seguirem reivindicant un equip estable en aquest museu, perquè ho necessitam i sobretot perquè crec que Manacor, que va ser el primer museu de la part forana que se va crear, s'ho mereix i per això ho seguirem demanant. Gràcies. Bon vespre a tots i a totes, molt d'anys Magdalena i a tots els directors que avui sou aquí. Benvolguts autoritats i membres de la corporació, representants del món de la cultura i del patrimoni, amigues i amics del museu, manacorins i manacorines. Avui celebrem una fita extraordinària, els 100 anys del Museu d'Història de Manacor. I vos he de dir que alguna cosa té aquest museu, quan en Joan Palmer, que avui ara ha intervingut, que fa un any que està jubilat, xerra en primera persona de les activitats que se fan aquí en el museu. Qualque cosa té. Enhorabona també, Joan. 100 anys conservant, investigant i compartint el patrimoni del nostre municipi. 100 anys ajudant-nos a entendre qui som i d'on venim. 100 anys convertint la memòria en un bé col·lectiu al servei de tota la ciutadania. L'any 1926, l'Ajuntament de Manacor va prendre una decisió que encara avui té conseqüències. En l'adquisició de la col·lecció arqueològica de mossèn Joan Aguiló i de la Torre de les Puntes es posaven les bases del primer museu arqueològic municipal. Era una aposta valenta i visionària, pròpia d'una ciutat que entenia que el patrimoni no era una qüestió del passat, sinó una eina per construir el futur. Durant aquest segle, el museu ha canviat de seu, ha crescut i s'ha transformat, però ha mantingut intacta la seva missió, conservar i difondre la història local.
I no ho ha fet evolucionant amb el temps, perquè avui el Museu d'Història de Manacor és molt més que un espai expositiu. És un espai viu, dinàmic i obert i connectat amb el món que l'envolta. És un lloc de recerca, d'aprenentatge, de trobada i de participació. Un museu que entén que la cultura ha de ser accessible, propera i útil per a la societat. Per això, ens sentim especialment orgullosos que hagi estat el primer museu de les Illes Balears a disposar d'un pla d'accessibilitat. Perquè fer accessible el patrimoni és fer-lo realment a tothom. Aquest centenari és també una oportunitat per donar les gràcies. Gràcies a totes les persones que han contribuït a construir aquests 100 anys d'història, els equips tècnics, els treballadors i treballadores, els investigadors, els arqueòlegs, restauradors, col·laboradors i a totes aquelles persones que han dedicat esforç i coneixement a preservar el patrimoni de Manacor. El meu reconeixement als directors i directores que han liderat les diferents etapes del museu, especialment a Josep Merino, Francesca Torres i l'actual directora Magdalena Sales, que encapçala un projecte reconegut dins i fora de les illes per la seva qualitat, el seu compromís social i per la seva capacitat d'innovació. Una menció molt especial també se mereixen els amics del museu, persones que de manera completament desinteressada dediquen temps, il·lusió i estima a aquesta institució. Sou la demostració que el patrimoni no només és una responsabilitat pública, sinó també és una construcció col·lectiva. Celebrem aquest aniversari, a més, en un moment especialment significatiu, en les obres de millora i dignificació de l'entorn del museu i en la recuperació de l'antic museu, que avui tornem a obrir en la ciutadania en el marc de les fires i festes de Manacor. Una restauració que ens permet recuperar un espai emblemàtic de la nostra història i que avui mateix s'omplirà de música i de vida. I ho fem mantenint una mirada clara cap en el futur. El museu no se pot entendre sense jaciments arqueològics que custodien la història del nostre municipi, com per exemple Sant Parató. Per això, continuem treballant per protegir-lo, ampliar-ne la preservació i garantir que aquest patrimoni excepcional arribi intacte a les generacions futures. La recent adquisició per part de l'Ajuntament de nous terrenys vinculats al jaciment i que comptaven en projectes d'urbanització és una mostra més d'aquest compromís. Vull acabar el capítol d'agraïments donant les gràcies al delegat de Cultura, Ferran Montero, també per la seva convicció i per la seva aposta constant pel patrimoni, la cultura i el Museu d'Història de Manacor. 100 anys després, el museu continua demostrant que la cultura és una inversió de futur, que conservar el patrimoni és fer créixer les nostres arrels perquè embrotin arbres frondosos i que els museus no són només llocs on guardar objectes, sinó espais on construir coneixement, comunitat i benestar. Celebrant 100 anys d'història, però sobretot celebrant un futur ple de possibilitats. Molts d'anys en el Museu d'Història de Manacor i per tots els que han de venir. Moltes gràcies. És tan petit per sa ciutat i tan poble per sa tan gran. Hi ha 1000 clots per metro quadrat i un museu que ja té 100 anys. A Pics t'hi trobes tan bé i a
passa i no torna mai. Sí. Però per aquí davant. Les brigades també poden venir, eh? On són les brigades? Acompanyo moltes brigades també. Sou per aquí. Podeu On venir són, també. on són? Molt bé. Un museu que ja té 100 anys, obert, viu, participatiu. Un museu que fa recerca, que investiga, conserva i fa difusió. Un museu de totes i tots. Per 100 anys més. Molt d'anys! Què vos penseu? Que ha acabat això? Això comença ara. Un aniversari és celebrar que comença un any nou. I sobretot, molta alegria. I a més, pau i tranquil·litat. Si voleu passar la història, ara és hora. Per endins!